consisteix en facilitar l'accés a les activitats que es proposen des dels dos equipaments a entitats que treballen amb persones en risc d'exclusió social, per tal de que a un preu molt reduït doncs, puguin assistir a activitats culturals d'una forma absolutament normalitzada, sense que siguin allò espectacles molt pensats per col·lectius especials o amb condicions diferents, sinó que senzillament puguin assistir a espectacles que ja es fan d'una manera normal, però d'una manera més fàcil, que hi tinguin més accés. A través de totes les entitats que treballen amb aquests col·lectius de tota la comarca de la Garrotxa, es poden inscriure en aquest aplicatiu que es diu Apropa Cultura, i és a través d'aquestes entitats que després nosaltres, tant a la Sala Turín com al teatre, facilitem unes entrades a un preu molt reduït i aquestes persones doncs, poden assistir a aquests espectacles. L'any passat va donar molt bons resultats. De fet, moltes entitats de la comarca van poder venir en aquestes condicions, tant al teatre com al Turín, i també moltes entitats de fora de la comarca. De fet, molta gent del Ripollès, d'Osona i d'altres llocs de Catalunya van aprofitar-se d'aquest sistema. Per d'altra banda, les entitats socials de la Garrotxa, a l'inscriure's al programa Apropa, no només poden venir a activitats que fem a Olot, sinó a qualsevol activitat, a qualsevol equipament inscrit en aquest sistema. I en aquest sistema hi ha inscrits des dels principals teatres de les capitals de comarca de Catalunya, com la majoria dels equipaments culturals de Barcelona. És a dir, a 3 euros aquestes persones també poden anar al Liceu, al Teatre Nacional, al Mercat de les Flors, és a dir, al Teatre Lliure, és a dir, a tots els equipaments nacionals que d'una altra manera o d'una forma més normal o havent de demanar descomptes per grups o aquest tipus de coses, doncs pot ser una mica més complicat, i a través d'aquest programa doncs, se'ls facilita molt l'entrada. La novetat d'aquest any és que a Barcelona, dins d'aquest aplicatiu, també hi entraran els principals museus i potser de cares a mitjan de... potser de cares a la propera presentació, que serà per al semestre gener-juny, doncs, museus de la Garrotxa també es podrà incorporar en aquest sistema.